A veure, jo crec que són 3 metres, més o menys. Aviam. Sí, són 3 metres. Són 3 metres i cabrien unes 3 o 4... No, 4 o 5 neveres. Jo crec que per la mida que em vas dir, 5 neveres potser hi caben, si apretem una mica. I s'ha d'enrajolar, Això sí s'ha d'enrajolar. Això s'ha de fer. D'acord. Quan vulguis, ho tens? M'acompanyes, sisplau? Mira, aquí anirien els fogons. Tot això fora, i posem els fogons aquí. La campana aquí dalt i el rentavaixelles allà al fons. Si cal tirar parets, no passa res. Pensa que aquí entre 80 i 200 persones donem de menjar a vegades, Aquí podríem posar la campana. I aquí la nevera. I aquí el forn. Quedarà genial, ja ho veuràs. A aquesta cuina li falta el toc de cims. Tenen el millor material. Ho distribuirem d'una manera que t'encantarà. Ja ho vull veure, ja ho vull veure. Rentavaselles i el forn, la nevera, l'extracció, els fogons i la campana, tot serà de lo millor. És el sim. No tinc tot, Ok, ara truco. Ja ho tenim tot preparat. Veniu ja, us estem esperant. Vindran els tècnics i instal·laran. Veniu ja, no puc esperar. Ja veuràs com et quedarà la millor cuina del Principat. Quines ganes en tinc ja. Cuinaré i bé m'ho passaré. Cuinarà amb el millor material. Sisplau, ajuda! Tranquils, nois, ja estan de camí, ja els he trucat. Mireu, estan aquí. Aquí. Què passa? Quin és el problema? No tinc fred a la nevera i la màquina no funciona. No surt gel i s'estan morint aquests 2 pingüins. Cap problema, ja estem aquí. Sempre hi ha una solució.